Hola, aquest mes fem el resum de la nostra activitat del darrer mes a l'Ajuntament des d'aquí, des del barri del Rec, perquè ha estat un barri que nosaltres hem tret al ple de l'Ajuntament d'aquest darrer mes. L'hem tret amb un objectiu, i és que ens imaginem un barri del Rec transformat i recuperat per la ciutat. La mateixa transformació que va viure la Barcelona Olímpica amb l'obertura al mar, per nosaltres és a Igualada una transformació que hem de fer obrint-nos al nostre sud. I al ple també ho hem dit i ho hem deixat clar, això només es pot fer actualitzant el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, que en aquests moments data de l'any 86, està més que caducat a la nostra ciutat. I el barri del Rec també ha estat un dels punts del pacte de pressupost al qual hem arribat amb el govern de Junts per al proper any 2025. El nostre acord inclou tres grans àmbits. Un primer és habitatge públic aquí, al barri del Rec, justament en aquesta zona on em trobo. El segon gran àmbit ha estat la inclusió d'una targeta experiència de compra per promoure el comerç de la nostra ciutat que ofereixi avantatges a canvi de comprar als comerços d'Igualada. I el tercer punt de l'acord de pressupost és l'estalvi d'aigua, la regeneració de les aigües grises dels equipaments municipals perquè l'Ajuntament sigui exemple. Dins l'acord de pressupost també hem inclòs la nostra exigència i la nostra demanda, que és una congelació dels impostos, excepte una recàrrega de l'IBI per a aquells pisos que estiguin buits per promoure que a Igualada hi hagi cada vegada menys pisos buits. I el mes d'octubre també ha estat un mes ple d'activitats a les quals hem participat els regidors del nostre grup. Hem participat al Dia Internacional de la Gent Gran al Teatre Municipal l'Ateneu i també amb la gent gran vam participar al concurs de Playback Catalunya. Hem estat amb la policia local de la nostra ciutat celebrant el dia del seu patró, les exposicions del cicle del modernisme a Igualada i a la presentació del llibre de Josep Bou. Ens hem manifestat per la pau a Gaza. Hem participat a les festes del barri de la Font Vella i també a les festes del barri del Sant Crist, a l'Octubre Solidari. Hem corregut la cursa popular, hem estat a l'homenatge al president Lluís Companys, hem rebut el president de la Diputació de Càceres a Igualada, també hem participat a la castanyada del barri de Fàtima, a la diada dels moxianguers a la plaça de l'Ajuntament, a l'homenatge a Salvador Riba al Teatre de l'Aurora i hem rebut dues autoritats de la nostra ciutat, la presidenta de la Diputació de Barcelona, Lluïsa Moret, i la consellera d'Igualtat de la Generalitat, Eva Menor. Seguim treballant per Igualada.